destacar un parell de coses, i és això, la fiabilitat que té aquest estudi. Aquest estudi s'ha fet amb una fiabilitat enorme, ja que estem analitzant més de 5.000 enquestes d'una població de 8.000 estudiants. L'índex de participació és molt elevat, per tant la fiabilitat és molt, molt alta. A la vegada que també hi han participat, si no recordo malament, 25 centres, és així. Clar, 25 centres són pràcticament la totalitat dels centres de Menorca. La població de Menorca, jo crec que és una data molt, molt, molt important, és un 23% més activa que la mitja nacional. Jo crec que això és una dada significativa. Un 23% dels fiats menorquins són més actius que la mitja nacional. Una de les raons importants d'aquesta data, o la més important, vagi el meu punt de vista, és el teixit associatiu que tenim aquí a Menorca amb clubs esportius. Jo crec que el gran teixit associatiu que tenim, la feina feta de fa molt d'anys per aquest teixit associatiu, tota aquesta gent, tot aquest voluntariat que ha estat capaç de mantenir aquest teixit associatiu, que és molt superior també al teixit associatiu que hi ha a nivell nacional, com demostra l'estadística també que a nivell nacional la gent practica esport més per lliure i aquí és a l'inversa, aquí és amb aquestes associacions. Jo crec que això també és el que ens dona la gran força perquè siguem més actius i practiquem més esport que a nivell nacional. Que ens diuen quin volum de pràctica esportiva hi ha entre els escolars, o sigui, quin percentatge tenim de persones actives entre els escolars i a la vegada quins són els hàbits, o sigui, quins són els costums diaris, quotidianes dels escolars, quin mitjà de transport utilitzen, quins hàbits alimentaris tenen, què fan durant els patis, perquè és informació que complementa molt bé amb fer una valoració i la radiografia, com ha dit en Juanjo, dels escolars a Menorca. Bé, la població dels escolars a Menorca són de 8.452, nosaltres hem arribat a fer enquestes a 5.400 escolars, o sigui, és un percentatge molt alt de fiabilitat i sobretot gràcies als centres escolars que han volgut col·laborar amb nosaltres ha estat possible poder arribar a tantes... Van diàriament a un centre i nosaltres transportàvem diàriament uns 900 alumnes amb els transports escolars a Silla. Això també fa que el nombre d'alumnes que es desplacen a peu siguin manco. És important el nombre de fies que cada dia agafen un bus escolar.